Per nosaltres, M-Schools ens ha posat el focus en nosaltres, ens ha permès visualitzar-nos, ens ha permès sortir a aquest aparador que ha estat avui la jornada d'entrega dels premis, però també doncs, conèixer gent, que la gent es fixi en el que estem fent, que ens donin idees, que ens comentin coses, ens ha visibilitzat, no? I en aquest sentit estem doncs, molt agraïts a la feina que fa M-Schools i el departament en general.